Comissions Obreres de Catalunya donant suport a totes les treballadores i els treballadors d'Amazon, del seu centre a Martorelles, amb la seva vaga, amb el seu conflicte, sobretot per deixar un parell de missatges molt clar, tant dels companys a les companyes, però sobretot a l'empresa. No? El primer que hem de dir és que nosaltres no estem d'acord amb el procediment que l'empresa ha pres per portar una decisió totalment injusta a terme, com és el tancament d'un centre de treball. Perquè és això. Això és un tancament d'un centre de treball, no és un trasllat de treballadors i treballadores. Això és trobar un subterfugi jurídic per intentar canviar les regles del joc utilitzant un abús de poder en el sentit de la dificultat de poder assumir per part de més de 800 companys i companyes la possibilitat de ser traslladat a una altra comunitat autònoma, fins i tot com està proposant l'empresa a la taula de negociació. Per tant, el primer missatge, no acceptarem aquest model jurídic, aquest procediment jurídic que ha utilitzat l'empresa. Ha d'utilitzar el que correspon per a aquests casos de reestructuració si vol plantejar-se-la, perquè això és un tancament. Per tant, si mirem un tancament, el que hem de fer és mirar si les causes que al·lega l'empresa són realment objectives per poder procedir al tancament, que entenem que no. Des de Comissions Obreres de Catalunya no entenem que una empresa que és top amb el mercat del comerç online i que està, evidentment, acabant de fagotitzar tot el comerç arreu del món, aquí a Catalunya, a un centre a Martorell, amb 800 treballadors i treballadores, tingui la necessitat de tancar perquè no tingui beneficis suficients per poder sostenir un procés diferent de reestructuració que mantingui l'activitat del centre de treball a Martorelles. Per tant, si trobem l'escenari jurídic que correspon, no n'hi hauran causes objectives per tancar l'empresa. Per això estem en contra d'aquesta situació i per això mobilitzem i acompanyem i donem suport als treballadors i les treballadores perquè han de donar un missatge, i aquest és un tercer missatge cap a les institucions, les administracions d'aquest país. No podem acceptar com a país que una organització empresarial com Amazon generi un precedent d'aquestes característiques per acabar amb els drets laborals. De quina manera? Utilitzant minses indemnitzacions de treballadors i treballadores que tenen poca antiguitat per portar-los al carrer i sortir-se amb grans beneficis, explotant el territori, explotant els treballadors del territori i deixant doncs terreno yermo, el que és en aquest cas el polígon industrial de Martorelles, com un precedent molt nefast per la indústria del nostre país. Per tant, aquesta lluita és una lluita de tothom. Per això les Comissions Obreres de Catalunya volem ser i acompanyar i donar tot el suport jurídic, sindical i mobilitzador als treballadors i les treballadores d'Amazon.